Troba un lloc còmode per seure o recostar-te. Tanca els ulls i deixa que el cos comenci a relaxar-se. Respira profundament. Sent l'aire com entra i surt. Inhala. I exhala, permetent que cada exhalació alliberi una mica de tensió. Porta la teva atenció al teu cor, al centre del teu interior. Nota com hi ha un espai segur dins teu. Un lloc que resisteix el caos extern, que sempre és accessible. Recorda que aquest espai és teu i hi pots tornar sempre que ho necessitis. Ara, visualitza la propera reunió familiar. Potser apareix un nus o un sentiment d'angoixa. Simplement observa'l sense jutjar-lo. Respira i digue't a tu mateixa: estic preparada, puc gestionar les situacions, puc actuar amb calma. Estic preparada, puc gestionar les situacions, puc actuar amb calma. Sent com cada inhalació t'omple de valor i cada exhalació allibera la tensió i la por. Imagina't participant de la reunió amb presència i serenitat. Veus com escoltes sense reaccionar impulsivament. Com et cuides i poses límits quan cal. Com apliques
les estratègies que has après. Et sents lleugera, tranquil·la i amb força interior. Pots somriure amb naturalitat i aquest somriure es reflecteix en els altres, creant un espai més amable al teu voltant. Recorda, no cal canviar ningú ni controlar res fora teu. El teu poder rau en la teva calma, en la teva atenció i en la teva compassió cap a tu, cap als altres. Respira. Sent la confiança créixer dins teu i porta-la amb tu a cada moment de la trobada. Quan estiguis preparada, torna lentament a notar el teu cos, els peus a terra, les mans relaxades i obre els ulls suaument. Porta amb tu aquesta sensació de valor i serenitat, sabent que pots viure les reunions amb lleugeresa i presència, aplicant les estratègies que ja tens a mà.